O, per exemple, posar un impost sobre les begudes ensucrades. Sabeu que cada vegada hi ha més obesitat infantil, doncs una de les mesures... Divendres 6 de març, a 8:15 de la tarda, el grup d'Esquerra Republicana de la Palma va portar a terme a la sala de plens de l'Ajuntament una xerrada a càrrec de la diputada Gemma Espigares sobre el nou projecte de pressupostos de la Generalitat per a l'any 2020, presentats al Parlament de Catalunya a finals del gener d'enguany per en Pere Aragonès, vicepresident i conseller d'Economia i Hisenda de la Generalitat. Es tracta d'uns pressupostos de marcat caràcter social que prioritzen aspectes bàsics en educació, salut, habitatge o emergència climàtica i que augmenten en més de 3.000 milions la despesa de la Generalitat respecte al 2017, destinant 3 de cada 4 euros a la despesa social. Jo crec que la part més important que tenen aquests pressupostos és que augmenten 3.000 milions d'euros la despesa social. Per tant, ens actualitzen com a país. Després de 3 anys de no tenir pressupostos, ens permeten tenir tots aquests diners de més. I això vol dir fer un esforç per tenir diners també per cultura, també per l'agricultura, però especialment amb l'educació, amb la sanitat i amb el tema de benestar social, que és el que més hem patit aquests anys des de la crisi del 2012 i que ara, per fi, recuperem la despesa d'aquell any. Quins són els grans 4 eixos dels pressupostos? Els pressupostos en tenen diversos. Per destacar-ne 4, el primer aposta pel coneixement. Això vol dir que també és important que les empreses puguin fer l'activitat productiva i que la gent tingui accés a les universitats, i per això també la rebaixa dels preus universitaris. També aposten per tota la part de l'emergència climàtica. I el Glòria de l'altre dia no és casualitat. O comencem a cuidar el país o no hi haurà un país on viure la gent jove. Per tant, és important també tota aquesta part. I jo crec que el tercer gran eix és l'eix social, que és el que aglutina totes aquestes polítiques que et deia fins ara i que ens han de permetre apostar per disminuir aquestes desigualtats que tenim encara avui en dia. Entenc que interessa que sigui uns pressupostos d'ampli consens, no? Ho veieu fàcil? Jo crec que el més important és que Esquerra Republicana ha sigut capaç de seure a la taula des de Junts per Catalunya fins als comuns per a poder tancar aquest pressupost. I això no se li escapa a ningú, que són gent que pensa molt diferent i que amb ingressos, no només amb despesa, prioritzaria diferent. En aquest sentit, tenim els vots garantits per aprovar uns pressupostos que són bons per tots i que Esquerra ho ha dit moltes vegades. Són uns pressupostos que majoritàriament han fet la feina, però que la posem al servei del país, perquè la guarderia de 0 a 3 anys no discrimina si ets independentista o no per pagar una taxa, o quan vas a la sanitat pública tampoc. Per tant, són bons pel país. A partir d'aquí, òbviament que a nosaltres ens agradaria que un partit com el Partit Socialista els votés sense cap contravenda a canvi, els votés perquè són bons, o que fins i tot Ciutadans en allò que és la sanitat, l'educació, també els votés. Però entenc que amb una campanya electoral permanent amb la que vivim, cadascú decideix on posa les prioritats. En tot cas, els vots hi són per arribar el 18 de març amb uns pressupostos damunt la taula, i això doncs és el que farem perquè és bo pel país. Els pressupostos presentats aposten també per la perspectiva de gènere, incloent-hi el Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat en el 45% dels programes pressupostaris. Aquest pressupost amplia la llei de violència masclista, incorporant la violència institucional, la violència digital i el consentiment explícit, i reforça la xarxa integral a les víctimes de violència masclista, aplicant un increment pressupostari del 65%. Aquests pressupostos tenen la perspectiva de gènere que no tenien fins ara, per tant inclouen l'anàlisi de les partides, i això vol dir, primer, prioritzen temes socials, i sabeu que la desigualtat afecta més a les dones. De fet, 7 de cada 10 persones que tenen pobresa energètica són dones. Per tant, quan parlem d'escoles bressol, quan parlem de finançar tot el que té a veure amb l'educació, quan parlem de la sanitat, totes aquestes desigualtats afecten més a les dones. Per tant, té en compte finançar temes socials que afecten les dones, però també que totes les partides s'analitzen des d'aquest punt de vista. I, evidentment, lluita contra la violència masclista, perquè cada dia maten alguna dona en aquest país, i per tant també això s'ha de veure finançat amb recursos que la Generalitat ha de posar a disposició. No se'l deixarà sense atendre, per tant, aquests diners doncs també és actualitzar-los cada any.